Bon dia, ja tornem a estar aquí, com dic sempre, en aquest cas per fer la correcció de derivades de funcions compostes. Vale? Recordeu que teniu una fantàstica fulla sobre regles de derivació i vam estar mirant en un vídeo tutorial anterior que de vegades hi ha una sèrie de normes on podem definir el que és distingir entre funció simple, que és quan treballem amb x, i en funció composta, quan tenim alguna cosa que depèn de x. I en aquest sentit, vam estar comentant la funció potencial simple respecte a la composta, la funció exponencial simple respecte a la composta, amb base e i sense base e, la funció logarítmica neperiana simple respecte a la composta i la funció logarítmica simple amb base diferent a e respecte a la composta. El vídeo tutorial on us explico la versió 1.1 i la comparo amb la versió 1.2, doncs és on ho podeu consultar en un vídeo anterior. Vale? Ara anirem per feina per la correcció dels 8 fantàstics exercicis que us havia posat. Vale, doncs vinga, comencem pel primer. El primer és aquest. Vale? F de x és igual a la raïs cúbica de 1 més x al quadrado i hem de derivar aquesta funció. No sé derivar una arrel. Llavors què fèiem? Ho passàvem a potència. És lo mismo la raïs cúbica de 1 més x al quadrado que elevar-lo a 1 dividit entre 3, a un tercio. I ara el que tinc és algo que depèn de x elevat a un número. Doncs si mireu la fantàstica taula, veureu que la norma que he d'aplicar és la 2.2, funció potencial compuesta, algo que depèn de x elevat a un número. Què en diu la norma? Que la funció derivada es troba baixant l'exponent, posant la base, restant-li 1, per la derivada de la funció, que en aquest cas és la derivada de la base, perquè la funció està a la base. ¿Vale? Doncs hem d'aplicar aquesta fantàstica propietat a la resolució d'aquest meravellós exercici. Pues venga, algo que depèn de x elevat a un número. Què en deia la norma? Baixa el número, l'exponent multiplicant. Copio la base i li resto 1 a l'exponent. Un tercio menos 1, mínimo com un múltiplo, és un tercio menos 3 tercios menos 2 tercios. ¿Vale? Aquí ho teniu, en el pas següent. Per, recordeu això, que és la gràcia, la derivada de la funció. I la funció és la base. Pues la derivada de 1 más x al cuadrado. Doncs això és senzill. La derivada de 1 és 0 i la derivada de x al quadrat és 2x. 0 más 2x, 2x, que és el que tengo que poner aquí. ¿Vale? Això és la derivada de la funció. ¿Eh? No us ho podeu deixar perquè és la gràcia. És la regla de la cadena, que se li diu. ¿Vale? Funció composta, 2x. I a partir d'aquí, doncs ja he fet la derivada. El que us deia, he restat un tercio menos 1, que és menos 2 tercios, i això és el resultat de la derivada. Ara bé, recordeu que el resultat sempre s'ha d'arreglar. És a dir, jo he arreglat per poder derivar, però a l'enunciat hi ha un arrel. ¿Vale? No me gusta que hi hagi un exponente fraccionario i tampoc me gusta que sea negativo. Doncs això, ja dic, insisteixo que la derivada ja està feta, però queda molt lleig, de manera que per qüestions estètiques anem a arreglar-ho. Si jo tinc un exponente negativo, sempre es pot fer la inversa. És el mateix això elevat a exponent negatiu que fer la corresponent inversa i canviar-li el signe. I si jo tinc 2/3, això es pot passar arrel. Seria raïs cúbica, on el denominador és l'índex, i el 2 és el que eleva el radicant. Doncs seria, fixeu-vos que he fet 1 per 1 per 2x, 2x. He multiplicat els numeradors. El 3 el deixo tranquil i ara esto lo paso a raíz. És raíz cúbica de 1 más x al cuadrado, todo el conjunto elevado al cuadrado. Espero que es vegi bé. ¿Vale? Raíz cúbica de 1 más x al cuadrado, todo elevado al cuadrado. Doncs ja tindríem la primera dels 8 exemples comentat. B. Segon exercici. ¿Qué tengo aquí? Algo que depende de x elevado a un número. Bueno, doncs el que es podria fer, però és molt llarg, és multiplicar això per si mateix, fer totes les distributives possibles, agrupar i derivar el polinomi. Això es podria fer, ¿vale? Però és un poco largo. Llavors no perdrem el temps, sinó que aplicarem la norma corresponent. Vuelve a ser la 2.2. Algo que depende de x elevado a un número. Algo que depende de x, que le podemos llamar u, es una función elevado a un número. ¿Vale? Una altra vegada la mateixa norma. Baixo l'exponent, copio la base, li resto 1 per la derivada de la funció.
i la funció és la pròpia base de la potència. Vale? Anem a aplicar-ho això. El que us deia, algo que depèn de x elevat a un número. Baixo el número, copio la base, li resto 1, 2 menys 1 és 1, no cal posar-lo, per la derivada de la funció, per la derivada de la base. I la derivada d'això és la derivada de x a la 3 és 3x al quadrado, la derivada de 2 per x és una constante per una funció, se deja la constante i se deriva la funció, però la derivada de x és igual a 1, la derivada d'això ja heu de veure ràpidament que és 2, perquè ja portem uns quants dies. I la derivada d'una constant és 0. Resumint, la derivada d'un polinomi és 3x al quadrado més 2. I ja està, ja tinc la derivada. El que es pot fer, potser és una miqueta llarg, evidentment que es pot arreglar això, no? Tu podries fer totes les distributives possibles. Ho he fet, però si arribeu fins aquí, de fet ja m'està bé, eh? Però per si algú té el resultat de l'altra forma, anem a comentar-ho. Doncs el 2 aquest multiplicaria no els dos parèntesis, sinó només a un d'ells, no? Doncs, per exemple, imaginem que multiplica l'últim 2 per 3x al quadrat més 2, 6x al quadrat més 4. I aquest l'he deixat igual. El 2 no està multiplicant els dos a la vegada. Si tu tens 3 números multiplicant, aquest no multiplica el segon i el tercer, sinó que multiplica el resultat dels dos que estan al costat. Però, ordre de regla bàsica de multiplicació. L'ordre dels factors no altera el producte, no? Jo puc multiplicar 2 per això d'aquí, i el resultat li multiplico això. Aquí teniu la distributiva, us feu la distributiva, agrupeu termes i ho podeu arreglar i arribareu fins aquí. 6x a la 5, més 16x a la 3, menys 30x a la 2, més 8x menys 20. Però és innecessari, eh? Ho podeu deixar aquí i tan tranquils. Next. Siguiente. C. Vinga, la derivada d'això. Logaritme de la raïs de 1 menys x. A veure, problema. No sabem derivar arrels. Doncs, abans de derivar, anem a passar-ho a potència. Raïs quadrada de 1 menys x és lo mismo que 1 menys x elevat a un medio. Recordeu que si aquí no hi ha cap base, en realitat hi ha un 10. Un logaritme on no indica la base és que se sobreentén que treballa en base 10. I abans de derivar, també puc arreglar això aplicant les fantàstiques propietats dels logaritmes per estalviar-me temps i feina. Este un medio puede pasar delante multiplicando. Això era una de les normes bàsiques dels logaritmes. De manera que tot això d'aquí, que semblava molt complicat, ho he pogut simplificar de manera que jo no tinc ni l'arrel ni la potència. Doncs molt millor. Vale? Tinc una constante per una funció. Pues, anem a derivar això d'aquí. D'acord? Per tant, insisteixo, estem arreglant abans de derivar. L'arrel la passo a potència i l'exponent passa davant multiplicant i tengo este de aquí. I ara tengo una constante per una funció. Pues dejo la constante i derivo la funció. I com és la funció? Doncs d'aquest estil, norma 8.2. Logaritmo de algo que depende de x. No és x, sinó que és algo que depende de x. És funció composta. ¿Vale? Què en diu la norma? U dividit entre el logaritme en aparellat de la base per u dividit entre la funció per la derivada de la funció. Norma 8.2, que teniu a la fantàstica fulla que tant us agrada, de funció logarítmica composta. L'he escrit aquí per no haver d'estar tota l'estona girant el full o buscant el full. Per tant, suposo que ho entès, que això ho hem arreglat. Compte amb la base 10, que és important. ¿Vale? És una constante per una funció. Dejo la constante i derivo la funció. Derivo això amb aquesta norma. I què en diu la norma? La norma en diu u dividit entre el logaritme en aparellat de la base. En aquest cas, si no hi ha base, recordeu que és un 10. Què més en diu la norma? U dividit entre la funció. I la funció és el que hi ha dintre del logaritme. Pues 1 dividido entre 1 menos x. Per la derivada de la funció. I la derivada de la funció, en aquest cas, és el que hi ha dintre del logaritme. La dependència en x és el que hi ha dintre del logaritme. Pues la derivada de 1, que és 0, i la derivada de menos x, que és menos 1. Aquí ho teniu. ¿Vale? És com una recepta, eh? Has d'anar aplicant normes i ja està. I ara què es pot fer? Podem multiplicar els numeradors i m'he de menys 1 i els denominadors els deixo indicats. Això és una constant, això és una constant i això és una dependència, amics. ¿Vale? Per tant, ja hem comentat el C. D. Aquest d'aquí. F de x, 1 dividido entre el cuadrado de x al cuadrado més 4. De nou, jo no us he explicat encara com dividir la funció inversa o el quocient entre, bueno, o una divisió.
bueno, una funció amb una divisió. Però el que podem fer, tenint en compte que hi ha un 1, això ho podem arreglar i passar-ho a potència. La inversa, en este caso, es lo mismo que elevar la potencia a la menos 2. De la mateixa forma que passem d'aquí a aquí, podem passar d'aquí a aquí. I llavors ja tengo algo que depende de x elevado a un número. Ja ho tinc en forma de funció potencial. Bueno, llavors puc aplicar la famosa i coneguda funció potencial composta. Algo que depende de x elevado a un número, que la farem servir moltíssim. ¿Vale? Què en diu la norma? Diu, baixa l'exponent, copio la base, li resto 1 a l'exponent, menys 2, menys 1, menys 3, ho he fet directament, per la derivada de la funció, per la derivada de la base, i la derivada d'això, doncs, és molt fàcil, és 2x, 2x més 0, que és 2x, i ja està, és que no és tan complicat. Ara què puc fer? Doncs anem a arreglar el resultat, es poden fer diverses coses, doncs, per exemple, no me gusta que esté elevado a un exponente negativo. Si aquí ho hem arreglat per poder derivar, recordeu que aquí s'ha de tornar a arreglar perquè no surti l'exponent negatiu. Faig la inversa. 2x més 0, evidentment és 2x. Ja l'únic que es pot fer és multiplicar els numeradors, menys 2 per 1 menys 2, i 2x menys 4x. A sota no puc fer res. Ja està. La norma 2.2. Tot el rato és el mateix. Seguim. En 10 minuts o en 11 minuts hem corregit la meitat. Seguim. E. F de x, raïs quadrada de x més el logaritmo neperiano de x. Deriva això. Bé, anem en compte. Primer de tot, què hem de fer? Molt bé, el que hem de fer és passar l'arrel quadrada a potència. Esto es lo mismo que elevar un medio. Doncs ja ho he fet. Aquí no puedo bajar el un medio multiplicando. I la fantàstica propietat de logaritmes, per què no l'apliques ara? Perquè no es pot. Es podria fer si aquesta suma no hi fos. No puedo pasar el un medio multiplicando antes de derivar. No es pot fer, perquè hi ha una suma. Compte, això es podria fer si aquest terme no hi fos. Per tant, què tengo? Algo que depende de x, una mica raro el que tinc, algo que depende de x elevado a un número. Començo a derivar. Si és algo que depende de x elevado a un número, torna a ser a 2.2, una funció potencial composta, on la base és algo que depende de x. Què en diu la norma? La norma em diu que l'un medio este passa multiplicando. Però no passa degut a la propietat dels logaritmes, passa davant perquè estic derivant i m'ho diu la norma, és diferent. L'un medio este passa aquí. Copio la base, la base és molt rara, però la copiem. Li restem 1 a l'exponent. Un medio menos 1 es un medio menos 2 medios, que es menos un medio. Per la derivada, em diu la norma, de la base, per la derivada de la funció. I la derivada d'esto anem a fer-la. La derivada d'x sabeu que és 1, i la derivada de logaritme neperià d'x és una derivada directa, és una de les normes, la 7.1 me decía això, que la derivada de logaritme neperià d'x era 1 dividido entre x. Doncs aquí ho teniu. El que us deia, estic derivant això d'aquí, la derivada d'x és 1 i la derivada del logaritmo neperiano d'x és 1 partido entre x. Per tant, torno a repetir, algo que depende d'x elevado a un número. Baixem aquest, copiem la base, li restem 1, un medio menos 1, menos un medio, i derivem-lo de dintre, per la derivada de la funció. La derivada d'x és 1 i la derivada del logaritmo neperiano d'x és 1 partido entre x. La derivada ja estaria feta. Però recordeu que s'ha d'arreglar el resultat. Com? Si hi ha una potència amb exponent negatiu, ho passem a positiu fent la inversa. La resta, suposo que ho veieu, que ho he copiat igual, no he fet res més. El un medio este és el mateix que fer la raïs quadrada. De manera que ja tinc l'arrel de l'enunciat. I ara, de fet, ja estaria acabada la derivada. Però jo us explicaré més coses que es podrien fer. Fins aquí. Heu vist que he subratllat de color vermell, això vol dir que ja està bé, però es podria arreglar. Com? Doncs podria intentar, per exemple, fer aquest parèntesis. El mínim com un múltiplo de 1 i x és x, i el numerador es convertiria en x més 1. Suposo que ho veieu això, no? És molt càlcul d'aquí a x, és polinomi, és molt senzill. El mínim com un múltiplo, x entre 1 x, per 1 és x, i ara el que podria fer, doncs, és el següent. Doncs multiplicar numeradors, 1 per x més 1, és x més 1, i en el denominador
2 por la raíz por x. Doncs mireu, com l'ordre dels factors no altera el producte, he preferit posar primer lo fàcil, 2x, i després lo difícil, que és raïs de x més logaritmo neperiano de x. Però fins aquí jo estaria més que content i feliç. Ja estaria bé. F. ¿Vale? Seguim. Logaritmo neperià de raïs quadrada de 1 més 3x al quadrado. Què passa aquí? Logaritmo neperiano de algo que depende de x. Això era una norma, eh? Logaritmo neperiano de algo que depende de x. La norma 8.2. Logaritmo neperiano compuesta. ¿Vale? Què en diu la norma? En diu 1 dividit entre el que hi ha dintre el logaritme per la derivada de la funció, que en aquest cas és el que hi ha dintre, és aquesta norma. Però abans d'aplicar-la anem a intentar, doncs, com no sé derivar arrels, arreglar l'arrel abans de fer la derivada. Pues esto es lo mismo que elevar un medio y degut a les fantàstiques propietats del logaritme, l'1 mig aquest passa davant multiplicant. Aquí ho teniu. Això és la funció, que és equivalent a això d'aquí, però hem aconseguit eliminar l'arrel i fins i tot la potència. Tinc una constante per una funció, doncs deixo la constante i derivo la funció. Com? Com derivaré això? Amb aquesta fantàstica norma. Per tant, primera derivada, eh? És una constante per la funció. Deixo la constante, que és un medio, la copio, i derivo la funció. Com se deriva logaritmo neperiano de algo que depende de x? Aquí ho tenim. És 1 dividit entre el que hi ha dintre el logaritme per la derivada del que hi ha dintre de la funció, del que hi ha dintre del logaritme. I la derivada de 1 és 0 i de 3x al quadrat és 6x. El 0 el puc treure, 0 més 6x, 6x, per 1, 6x, i a sota tinc 2 per aquest parèntesis, que no cal fer. I per què no he fet la distributiva? Perquè si no fas la distributiva i està factoritzat, doncs millor per poder simplificar. 6 entre 2 és 3. Aquí ho teniu. 3x entre 1 más 3x al cuadrado, ¿vale? Aquí no es pot simplificar res de... ¿Se puede quitar el 3 o una x? No, que hay una suma. ¿Se puede sumar 1 más 3? No, que hay un producto. Per tant, es quedaria així, ¿vale? Per tant, és interessant, primer, arreglar les coses perquè la derivada sigui més fàcil. Si hi ha arrels, sempre s'ha d'arreglar. Vinga, els dos últims. Aquest dona una miqueta de feina, aquest d'aquí. Amb aquest he d'anar més a poc. Una funció on tinc el logaritme d'algo que depende d'x com base 2. Bueno, doncs el primer que hem de fer, abans de fer res, és arreglar el tema de les arrels. Raíz quadrada d'x és lo mismo que x elevado a un medio. Este un medio no puede pasar multiplicando, haciendo la propiedad de los logaritmos. No tiene nada que ver, hay una suma, no es pot. Si hi ha una suma, si estigués així, sí que passaria l'1 mig multiplicant. Però si hi ha una suma i una resta, no es pot aplicar la fantàstica propietat dels logaritmes, ¿vale? Por tanto, tengo logaritmo de algo que me depende de x con base 2. Logaritmo de algo que depende de x con una cierta base. La norma 8.2. Què en diu aquesta norma? 1 dividit entre el logaritme neperià de la base per 1 dividit entre el que hi ha dintre del logaritme per la derivada de la funció. Doncs anem a aplicar-la aquí, eh? Logaritmo de algo que depende de x con base 2. Què en diu la norma? 1 dividit entre el logaritme neperià de la base. Aquí la base és 2. Doncs, primera derivada, 1 dividit entre el logaritme neperià de 2. Què més en diu? 1 dividit entre el que hi ha dintre del logaritme, la funció. Doncs, 1 dividit entre el que hi ha dintre del logaritme. Per la derivada de la funció, per la derivada de lo que hi ha dintre del logaritme, hem de derivar això d'aquí. Doncs vinga, per la derivada d'això, ¿vale? La derivada de 1 és una constant és 0, y x elevado a un medio es x elevado a la n, por lo tanto, bájalo un medio, se pone la x y se le resta 1. Un medio menos 1 menos un medio, ¿vale? Y ahora ya tendríamos feta la derivada. Ahora se ha de arreglar tot aquest follón d'aquí. Doncs què farem? Passar dels exponents fraccionaris a les arrels corresponents, ¿vale? Bueno, doncs abans de fer això, ho he volgut fer pas per pas, he tret el 0... Este negativo no me gusta y he hecho la inversa, como siempre. Y ahora sí, ahora yo pasaré a real y yo pasaré a real como en fet siempre. ¿Vale? Entonces, a eso de aquí, x elevado a un medio es lo mismo que raíz cuadrada de x. Aquí puse un paréntesis para visualizar mejor. Todo eso va junto. Logaritmo en la pared de 2, al dicho tranquilo. Y esto, x elevado a un medio es raíz de x. Y aparece multiplicado, ¿no? U par u es igual a u. Y 2 par la real, entonces 2 y la real. Y más o menos ya estaría.
Però he volgut arreglar una mica això d'aquí. Doncs a dalt, 1 per 1 és 1, i en el denominador, doncs el que faré és ajuntar el número amb el número, perquè això és un número. En la calculadora, si no depèn de x, és una constante. I el parèntesis amb el parèntesis. Bueno, l'arrel amb el parèntesis, vale? De manera de que, per exemple, per poder fer coses, es podria fer aquesta distributiva. No? La raïs de x se podria multiplicar per 1 i raïs de x per raïs de x. Això es podria fer. Raïs de x per 1, a què és igual? A raïs de x. I raïs de x per raïs de x se me va la raïs que és x. Vale? Fins aquí ja em conformo, eh? Però si a més ho arregleu, està millor. Aquesta seria la penúltima, vale? Una nova feina. I la h és un poquito más de lo mismo. Aquesta és molt fàcil. Què tengo? 5, tengo una divisió. Jo no sé derivar una divisió, però puc passar potència. És el mateix dividir entre això d'aquí que multiplicar per la base aquesta amb el signe canviat, no? He fet la inversa. De manera que tinc una constant per una funció. Doncs deixo la constant i derivo la funció. I com és la funció? Potencial. Algo que depèn de x elevado a un número, 2.2. Què em deia la norma? Primer, constant per una funció. Deixo la constant. ¿Vale? I ara he de part la derivada de la funció. Com es deriva això? Algo que depèn de x elevado a un número. Doncs 2.2. Bajo el número, copio el mateix i li resto 1. I seria menys 4, menys 1, seria menys 5. Part, i aquí m'ho he deixat, part, però no penso repetir el vídeo, part la derivada del que hi ha dintre. I la derivada del que hi ha dintre és 1 i menys x. Si faig la derivada d'això, hauria de multiplicar per menys 1. Ara us ho arreglo, Ja està. No vull repetir el vídeo després de 20 minuts. Vale, doncs m'he donat compte d'això. D'acord? Per la derivada d'1 a dintre, la derivada de 1 és 0, la derivada de menys x és igual a menys 1, i ara pues, el menys 1 i el menys 4 este, 5 per menys 4, menys 20, i menys 20 per menys 1, que serà 20. Doncs ja he arreglat això del signe. Vale? Jo sóc el primer que a vegades m'equivoco i ho he d'anar revisant, ja ho sabeu. Doncs pues vinga, 20 ja està solucionat. I 1 menys x elevat a la menys 5. Ara què puc fer? Doncs això està elevat a la menys 5, per tant puc fer la inversa. On de poner menys 5, hago la inversa i ja està. I ara multiplico 20 per 1, que és igual a més 20. ¿Vale? Sí? Fins aquí ja hem fet la resolució dels exercicis que us havia posat sobre derivació composta.